Benvinguts i benvingudes a un altre B2A, Business to Audience, aquest cop dedicat als Premis Gaudí. Perquè a Media li encanten les històries, Media Loves Stories. Ens ha semblat molt oportú oferir-vos un recull de les pel·lícules nominades als Premis de l'Acadèmia del Cinema Català amb suport Media. Veiem-les! I res millor que tenir la Judit Colell avui com a convidada del nostre B2A, directora, guionista i presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català. Les nominades, Libertat, Mediterráneo, Tres, Frederica Montseny, La vida després d'Isis, Mironins i els tres films europeus, Titan, Otra Ronda i Quo Vadis, Aida, han rebut suport Media, bé el desenvolupament o bé la producció televisiva, bé la distribució o fins i tot ajuts a la coproducció d'Eurimage. Què et sembla la collita de nominacions Media d'enguany? Home, em sembla que és natural perquè la feina que està fent Media és fantàstica i s'està apostant per moltes pel·lícules. I a més, moltes d'aquestes pel·lícules després van a festivals, guanyen premis... vull dir que jo crec molt en la feina que es fa des de Media i a més penso que és molt important que hi hagi aquesta cooperació europea dels diferents països per fer la nostra cinematografia més potent i més gran. Amb la qual cosa em sembla lògic que les pel·lícules, moltes de les pel·lícules que estan nominades tinguin suport Media. L'experiència prèvia com a vicepresidenta de l'Acadèmia del Cinema Espanyol el 2011 i haver estat part de la Junta de l'Acadèmia del Cinema Català des del 2017 és el millor training per tal d'afrontar aquests nous reptes del càrrec amb la nova Junta? Sí, totalment, totalment. Jo no hagués pogut. Em sembla, seria gairebé... fa molt vertigen quan entres a l'acadèmia i tota la feina que hi ha, perquè n'hi ha moltíssima. Però aquesta encara seria molt pitjor. És a dir, penso que si no portés l'experiència prèvia de vicepresidència de l'Acadèmia Espanyola i d'estar a la Junta, tant a la Junta de l'Espanyola com a la Junta de la Catalana, hagués sigut encara un sotrac molt més gran entrar en la presidència. Jo més o menys sabia el que m'esperava. És molt intens, com deia un dia el Mariano Barroso, és molt intens, hi ha molta feina i a més si tens ganes d'implicar-t'hi i de fer coses hi ha encara molta més feina. Però evidentment ja portava 10 anys treballant en acadèmies i m'esperava bastant el que em trobaria. Media fomenta la diversitat cultural i el català sempre ha estat un tema central pel sector. Creació en català, talent. Producció en català, versió original. I consum en català, l'audiència. Com quadrar el cercle?
Doncs la veritat és que hem d'apostar pel català en tots els sentits. Hem d'apostar pel català en les pel·lícules, s'han de fer més pel·lícules en català, hem d'apostar que aquestes pel·lícules tinguin pressupostos molt més competitius. No pot ser que les pel·lícules dels Gaudí, que estan nominats a millor versió català, millor pel·lícula, tinguin un pressupost de 700.000 euros i que les pel·lícules que estan en llengua no catalana tinguin una mitjana de pressupost de 2 milions i mig. Clar, la diferència és abismal, és 3 vegades més. Amb la qual cosa ja no es tracta només de fer pel·lícules en català, sinó també de fer-les més competitives, de que tinguin uns pressupostos més ajustats al que necessiten. I en tercer lloc, evidentment, també hi ha la pota de que el català estigui present, present a tot arreu, present a les plataformes, present als cinemes, present a la vida real. I això, evidentment, jo sempre ho dic, que a més m'ha comportat moltíssimes polèmiques i moltíssims enfrontaments. Jo sóc més de versió original, jo sóc més de subtítols, perquè m'agrada, penso, al meu parer, penso que veig més la globalitat de la pel·lícula. Ara bé, en aquest país s'està molt acostumat al doblatge. Si es dobla en castellà, s'ha de doblar en català. És absolutament necessari. És a dir, necessitem que el nostre públic tingui el mateix accés a les pel·lícules en català que el que té en altres llengües, i no té cap sentit que el català no hi sigui. Per tant, si s'ha de doblar en castellà i en català, evidentment. Subtitular, també, subtitulat en català, també és molt important, això. Tot el dia estem parlant del doblatge català, però el fet que tu puguis posar el subtitulat en català, per mi, és importantíssim. I o sigui que tenim aquestes tres potes. Augmentar la producció en català, augmentar el pressupost de les pel·lícules que es fan en català, de mitjana, augmentar el pressupost, i també més presència del català en totes les versions doblades i subtitulades de les pel·lícules que hi ha al catàleg. A Europa i a Mèdia es treballa per la sostenibilitat. Quin paper té a la nova Junta? Importantíssim. Per nosaltres hi havia dues coses que eren dues potes molt importants, la sostenibilitat i la diversitat. I això també, en la gala dels Gaudí hem intentat implementar-ho. Costa, mica en mica, ho anirem fent. Aquest any el tema de la diversitat crec que sí que tindrà molta, molta presència a la nostra gala. El tema de la sostenibilitat sempre és molt més complicat, però penso que és que ja no és només en el món del cinema. Hem de fer rodatges més sostenibles, hem d'escriure guions més sostenibles, hem de fer gales més sostenibles i hem de viure en un món molt més sostenible. Estem anant cap a un lloc que ens porta només cap a l'abisme, amb la qual cosa em sembla que la sostenibilitat és una cosa que és absolutament necessària. A Europa i a Mèdia s'incentiva la paritat de gènere i la inclusivitat. Com a membre fundadora de CIMA, quin és el paper que té a la nova Junta? Soc una persona que em defineixo com a molt feminista, molt per la diversitat, per la tolerància, i que em sembla que jo i tota la meva Junta ho vam posar en primer lloc de la nostra proposta. Hem endegat aquest any per primer cop a Europa, perquè l'única acadèmia que ho fa és l'Acadèmia Anglesa, i ara ja, amb el Brexit ja no formen part de la Unió Europea. Per primer cop hem engegat un qüestionari en el qual analitzem la paritat i la diversitat de tot, sexual, de gènere, de tot, d'edat també, racial, de classe social. Dintre de les pel·lícules, dintre de les pel·lícules ha estat com un qüestionari obligatori que hem obligat a fer a totes les pel·lícules que s'inscrivien als Gaudí. Dins dels equips és un tema una mica més delicat, perquè hi ha tot el tema de la protecció, que hi ha gent que no vol dir-ho, però volem arribar a fer aquest panorama de moment que, per tenir consciència d'això, per prendre consciència a nosaltres mateixos. Jo tenia una pel·lícula que havia rodat a República Dominicana i de sobte em vaig posar a fer aquest qüestionari i, clar, em vaig trobar que no hi havia cap problema racial, per exemple, perquè ja teníem gent de ser a República Dominicana, hi havia gent que racialment representava gairebé tots els sectors, però, per exemple, em vaig donar compte de que tota la gent que tenia, tots els personatges que tenien a la pel·lícula eren heterosexuals. Clar, això em va fer donar compte de que realment hi havia un problema en tant a la diversitat sexual dintre de la pel·lícula. Començant per aquest punt, de que ens en donem compte nosaltres mateixos, els creadors, i que, per tant, a la propera pel·lícula, quan escrivim el guió, ja ho tindrem molt més en compte. I començant per aquest punt, mica en mica, crec que s'ha d'anar imposant, en certa manera, en tot, en les ajudes, com estan fent a Anglaterra, que s'ha de complir una sèrie de normes de diversitat per poder accedir a les ajudes públiques. Jo penso que això seria el final desitjat. Perquè, mica en mica, a vegades la paraula obligatorietat no agrada a la gent, però penso que
primer s'ha d'imposar una mica les coses i després ja van mica en mica regulant-se cap a la normalitat. Això és el mateix que passa amb la quantitat de dones que estan en les pel·lícules. En les Gaudí també aquest any hem tingut un 54%, hem tingut més nominacions femenines que masculines. El que passa que a mi m'agradaria fer l'estudi de veure quines estaven en quins llocs de lideratge. Perquè hi ha moltes de les categories, i això en els estudis que fa CIMA i Dones Visuals cada any es veu, hi ha moltes de les categories que tenen una gran presència femenina, però en canvi n'hi ha altres, com pot ser direcció, guió, i ja no diguem fotografia o música o composició musical, que no tenen, o efectes visuals, que no tenen presència femenina gairebé. Amb la qual cosa, a mi m'agradaria també anar una mica més enllà, de veure aquest tant per cent global, que em sembla genial, que hi hagi més dones nominades que homes, però com aquest tant per cent està reflectit dintre dels equips tècnics. I, evidentment, des de l'acadèmia, lluitar perquè aquesta igualtat sigui absoluta en tots els, equi, en tots els, els llocs dels equips tècnics, de, perquè és absolutament necessari. Per Mèdia és important establir ponts entre universitats, escoles i indústria. Des de la teva posició també com a docent, a més de cineasta, quin és el full de ruta de l'acadèmia al respecte? Jo tinc una relació amb els joves constant. Com a docent, ara estic a Blanquerna, que a més des de fa pocs dies sóc la vicedegana d'empresa, amb la qual hi ha d'haver-hi la relació amb totes les empreses i amb totes les institucions, perquè penso que és molt, molt important. Però també, com a docent a altres universitats, des de molt jove vaig començar a treballar en la docència universitària, amb la gent, amb els nous talents, amb la gent que està sortint. I penso que això és molt important. I crec que des de l'acadèmia hem de justament reforçar aquesta relació amb les universitats i amb les escoles de cinema. Hem d'incorporar nous membres, hem d'aconseguir que sigui més fàcil accedir a l'acadèmia, hem de també convidar a les diferents universitats a que vinguin a les nostres... Nosaltres hem creat l'Àgora Gaudí, en la qual farem diverses coses, des de les converses que fem de cada any dels Gaudí. Fa pocs dies es va fer la dels directors i guionistes, hem fet de directors de fotografia, de muntadors, també juntament amb la col·laboració amb l'ESGAE farem masterclass pels nostres acadèmics i acadèmiques, i això ho obrirem a les universitats i a les escoles de cinema, perquè ens interessa molt. Per exemple, l'altre dia vaig estar a la trobada, a les converses dels directors nominats i els guionistes, aquí, en un acte que es fa juntament amb l'ESGAE, es va fer aquí al costat, a la seu de l'ESGAE, i em vaig trobar tres o quatre estudiants meus de Blanquerna, vull dir que va ser molt bonic, perquè tenia diversos alumnes, persones que havien acabat l'any passat, que estaven allà perquè els hi havia arribat aquesta informació i perquè tenien interès. Aleshores, aquestes persones, evidentment, a part de donar-los una formació que és molt interessant, perquè escoltar els mestres que estan nominats és interessant, fins i tot pels que estem en actiu professionalment, però a part també això fa que coneguin l'acadèmia, que coneguin l'ESGAE, que coneguin el que s'està fent i que s'interessin pels Gaudí, i estableix un vincle entre l'acadèmia i el sector més jove que penso que és molt, molt important, perquè són el futur, són el talent futur. Formació. Què ens pots dir dels tallers residència de guions Faber-Llull de l'acadèmia? Això fa 2 anys que ho fem i és molt, molt important, i a més han sortit, l'experiència ha sigut molt positiva. Nosaltres volem anar un pas més enllà. Volem, de cara a l'any vinent, és a dir, el 2023, volem inaugurar amb col·laboració amb el GAC i amb col·laboració amb l'Ajuntament de Barcelona, amb col·laboració amb l'ICEC, amb col·laboració amb Mèdia, esperem també, amb col·laboració amb les universitats i escoles, també estem parlant-ne. Volem inaugurar una residència de guió en la qual sigui encara molt més ambiciosa, i en la qual hi hagi un grapat de guions que comencin en aquesta residència, que comencin amb un tractament, que comencin amb una sèrie d'assessoraments i que, mica en mica, vagin, al llarg d'un any, es vagi aconseguint que surtin d'aquesta residència 15 guions, que tinguin una dotació econòmica, és a dir, que els guionistes puguin estar escrivint durant un any aquests guions, i que tinguin també un tutor, i que tinguin un seguiment durant un any, que tinguin relació amb l'empresa, és a dir, que aconseguim que aquests guionistes aconsegueixin una productora o distribuïdora interessada que faci de pont i que aquests guions es puguin, com a mínim, sortir
amb el guió ja escrit i, a més, amb relació amb una empresa cinematogràfica, amb una productora, i aquesta és la nostra esperança de cara al 2023, fer aquesta residència guió que encara estem ara gestant, veure, esperem poder-la fer amb els fons Next Generation, esperem poder-la fer amb la col·laboració de totes les institucions i crear una autèntica residència en la qual puguin sortir un grapat el més gran possible de guions i un grapat també d'idees, que encara que no s'hagi... És a dir, si aquestes no arriben a convertir-se en guió, però com a mínim que surtin un grapat de guionistes amb una formació sòlida i amb unes idees ja creades, i fer una residència de guions més gran encara que la que tenim ara. És promoció, com a paraula clau, el que l'audiovisual català necessita, veritablement? I, per tant, es necessita dotar-lo de línies d'ajut i pressupost? Totalment. És absolutament necessari. El tema de la promoció és... És que hem de donar a conèixer les nostres pel·lícules. El talent hi és, i es demostra. Cada any tenim pel·lícules que, les pel·lícules que estan nominades, si ens les mirem, o bé han inaugurat un dels festivals importants, un dels festivals més importants d'Europa, o bé han guanyat premis, o bé han estat a competició. Vull dir, a festivals de classe A tenim molt, molt, molt talent. El que necessitem és promoció, perquè necessitem seduir el públic. És a dir, el públic no ho sap. Els espectadors moltes vegades no saben que existeixen aquestes pel·lícules o tenen aquesta imatge errònia de que el nostre cinema és molt dolent, és molt petit, no va enlloc. Perdona, el nostre cinema està valorat a tot arreu. Anem al Festival de Màlaga, i no només aquest últim any, vull dir, tots els anys, i arrasem el cinema català. Anem a Locarno, anem a Venècia, anem a Sant Sebastià. Hi som, necessitem que ens coneguin. Amb la qual cosa, sí, és absolutament imprescindible el tema de la promoció, jo crec, i de donar a conèixer el nostre cinema i el nostre talent. A la Comissió Europea es parla sempre d'ecosistemes sectorials i transversals. Com veus el rol i les relacions de l'acadèmia amb la resta d'aquest ecosistema català, com ara PROA, la PAC, el clúster de l'audiovisual, el CAC, les universitats, les CAC, etc.? Jo l'acadèmia la veig molt integrada dins de tot aquest ecosistema. És a dir, una de les primeres coses que vam fer quan va sortir la Junta va ser parlar amb totes aquestes associacions. Algunes d'elles no s'havia parlat mai, amb la qual penso... Jo soc molt de treballar en equip, i a l'equip el fem amb la Junta Directiva, amb els que treballem a l'acadèmia i amb els que estan a fora. Tinc comunicació constant amb PROA, comunicació constant amb el PAC, comunicació constant amb el GAC, amb els directors de fotografia, amb el clúster també. Penso que hem d'anar tots a una. Som un país petit, som un país en el qual tots hem d'anar a una, hem de parlar de què necessitem un i què necessitem els altres. I l'acadèmia, en certa manera, les acadèmies sempre són com l'aglutinador de tots els sectors, perquè dins de l'acadèmia no som una associació professional de directors o de productors o de guionistes, sinó que dintre de l'acadèmia tenim de tot, des d'actors fins a guionistes, fins a productors, fins a directors. Però, tot i que pugui ser aquesta mena de paraigües, aquest paraigües sempre ha de ser anant al costat dels nostres companys, mai per sobre. És a dir, hem d'anar tots del braç, hem d'anar tots a demanar el mateix, hem d'anar tots a una, i això és el que jo intento fer des de l'acadèmia, i crec que ho estem aconseguint. I sempre amb molt de diàleg, escoltant el que fan els altres i explicant-nos el que nosaltres volem fer i creant moltes sinergies entre tots els sectors, perquè és la manera que podrem aconseguir coses, anant tots a una i creant sinergies entre nosaltres. Es parla sempre d'estrena en sala o plataformes. Pel cinema català, millor les plataformes que no per res? Home, jo penso que les plataformes no són l'enemic, per res. És a dir, jo penso que això és un tema que n'hem de parlar moltíssim. El cinema està canviant, la manera de consumir audiovisual està canviant, però en canvi l'audiovisual està més viu que mai. És a dir, tot s'està convertint en audiovisual, cada vegada demanen més gent que faci audiovisual, i això els dic als meus alumnes. Els dic, nois, a veure, és que l'audiovisual és tot ara. És que fins i tot totes les empreses volen tenir gent que faci audiovisual dintre dels seus departaments de comunicació, perquè és absolutament necessari. Amb la qual cosa, l'audiovisual està molt viu, i a més dintre de l'audiovisual tots fem de tot. I tots hem acabat allò des de fem cinema, fem televisió, fem publicitat, fem corporatius, hem fet de tot. Amb la qual cosa, realment és molt important en aquests moments l'audiovisual. I plantejar-nos que les plataformes hagin de ser l'enemic no té cap sentit.
Crec que estem en un moment de transició, en un moment que està costant molt, per exemple, que les pel·lícules estrenades en plataformes competeixin a festivals, els distribuïdors de cinema s'hi posen en contra. Estem en un moment de transició, en un moment d'ebullició, en un moment de canvi. Mai desapareixerà el cinema. L'experiència de veure una pel·lícula en el cinema no té res a veure amb la de veure a la casa teva, encara que tinguis la televisió més gran i el millor so del món, no té res a veure, realment el cinema és una experiència única, però les plataformes estan aquí, la gent mira pel·lícules a través de les plataformes, pel·lícules i audiovisual, tot el contingut audiovisual que es genera, les sèries també cada vegada són més cinematogràfiques. Estem en un moment que crec que en uns anys s'haurà solucionat, però estem en un moment que hem de trobar l'encaix per conviure tots. Però hem de conviure tots, evidentment, i no és cap guerra, ni ha de ser cap guerra, ni ningú ha de sortir derrotat, ni ningú ha de ser guanyador. És simplement trobar la manera de que encaixem tots en el sector. Moltes gràcies, Judit. Us desitgem a tot l'equip de la nova Junta molt d'èxit en aquesta nova etapa de l'Acadèmia. Molta sort a tots els nominats i nominades, i en especial a totes aquestes produccions amb suport mèdia a la gala de lliurament de premis. En nom d'Europa Creativa Desk Media Catalunya, volem donar les gràcies a tot l'equip de l'Acadèmia que ha fet possible aquest B2A i a la Fundació Catalunya La Pedrera i al seu equip per acollir-nos. I a tots vosaltres us convidem a seguir-nos. Gràcies.